Hola, què tal? A 8 de maig que estem avui. Informació de servei. Sembla que tornarà a girar el temps. Matí tranquil, això sí, però després creixement de núvols a la tarda que podran deixar tempestes puntuals. Anem a les notícies. La ONCE està molt més a prop que arribi directament a Andorra. Ja s'ha signat el conveni entre l'entitat social i el govern d'Andorra. S'ha acordat que rebrà el 9,5% de les ventes de l'ONCE al país i que aquests seran destinats a programes socials. O sigui que, tots a comprar cupons. Més coses. Andorra Telecom canvia el router de casa per un de nou, si es vol, clar. Segons la para pública, l'actualització es pot fer a qualsevol de les botigues portant el terminal antic. Segons STA, els nous aparells estan dissenyats per oferir una cobertura wifi més àmplia i estable, així com una capacitat de concurrència superior que permetrà connectar més dispositius simultàniament, gastar més dades i més tring cap a la caixa de l'SDA. Bé, acabem amb solidaritat perquè Càritas recull 63,5 tones de roba el 2024 i amplia la botiga solidària per donar més resposta social i ambiental. L'espai de venda de mà a mà quadruplica la seva superfície per facilitar la reutilització i millorar l'atenció a les persones amb menys recursos. I després diem que Andorra va bé. Va, els fets ho diuen tot. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu, clar. Adeu!